Benvolguts, benvolgudes. En un any normal, ara seríem al balcó de l'Ajuntament a punt pel pregó i amb la ciutat respirant fires de Sant Narcís per tots els racons. Són uns dies en què la ciutat està més viva que mai, que tots fem d'anfitrions amb orgull. Les fires són sobretot això, diversió al carrer, trobades en colles d'amics, de familiars. Allò que més identifica per Sant Narcís és precisament allò que pel coronavirus enguany no podem fer. Ho trobem a faltar, molt, com tantes i tantes coses. Però vull llançar en aquest sentit tres missatges. El primer, d'agraïment. A tothom qui està treballant i col·laborant per contenir la pandèmia i mitigar-ne les conseqüències. I també a tothom que està complint amb les mesures que demanen les autoritats sanitàries. El segon, de responsabilitat. En la primera onada repetíem allò de cuidem-nos. Hem de tornar a posar en valor aquest sentiment de solidaritat perquè la responsabilitat de cadascú pot salvar vides. I el tercer, de suport. De suport de tothom qui ha perdut algú estimat i a tothom qui ho està passant malament. Estem entrant de ple en les conseqüències econòmiques i socials d'aquesta crisi. Hi ha persones i sectors professionals que s'estan quedant sense res. Ajudem-nos. Comprant, si podem, en el nostre comerç i en la nostra restauració, entre tots, fem girar la roda de la nostra economia, perquè això vol dir llocs de treball i benestar pel conjunt de Girona. Des de l'Ajuntament de Girona tenim el compromís d'ajudar en tot el que puguem i us demano, els qui tingueu problemes, que ens truqueu, que us poseu en contacte amb nosaltres per mirar de quina manera us podem ser útils. Des del govern de la ciutat tenim llarga experiència de la primera onada. De la crisi sanitària tenim dues prioritats: mantenir els serveis públics i garantir els serveis bàsics per a tothom. Això és el que estem fent ara en el nostre dia a dia. Però també alcem la mirada, perquè tenim una prioritat marcada en vermell en la nostra agenda: posar les bases per a la recuperació de Girona, perquè Girona surti com una ciutat ben posicionada un cop haguem controlat la pandèmia. Ara no és el moment de grans projectes ni de grans volades de coloms, sinó que ara és el moment de treballar per mantenir els llocs de treball i perquè autònoms i petites i mitjanes empreses no hagin de baixar la persiana o la puguin pujar ben aviat. I en aquesta mirada enfocada en el nostre futur econòmic tenim dos reptes: el de la digitalització i innovació tecnològica i el d'afrontar l'emergència climàtica. En el context global a Girona, hem de ser capaços d'enfocar-nos cap a aquestes indústries que són els sectors que sortiran reforçats de la pandèmia i ens ajudaran a reduir l'atur amb ocupació de qualitat. Tenim al davant una doble transició digital i ecològica. I la mateixa Unió Europea ja ha dit que les ajudes econòmiques es dirigiran cap aquí. Quan diem que el Covid accelerarà els canvis, estem dient això. Som una ciutat amb talent, emprenedoria, amb una universitat potent i un teixit econòmic arrelat, implicat, que ja han fet avenços en aquests dos sectors. Tenim els ingredients per jugar a la primera divisió de la Lliga de les Ciutats Mitjanes Europees. Si els sabem combinar, amb criteri i confiança, és clar. Aquesta és la recepta per construir el model de futur d'èxit per Girona. I si ara són moments durs, hauríem d'estar fent el pregó de fires i en canvi estem escoltant aquest missatge tancats a casa, però en canvi tenim un futur esperançador si el treballem. Us demano responsabilitat i us envio el meu agraïment per tots els esforços que heu fet fins ara. I sent conscients que vindran mesos durs, preparem-nos per pujar al tren del progrés i del món que vindrà. Molt bon Sant Narcís.